Segons el portal immobiliari Fotocasa i el seu estudi Influència de la pandèmia en la demanda d'habitatge, la ciutat on més han crescut aquestes consultes és Terrassa, un 121% més. No és l'única ciutat de la perifèria de Barcelona que ha experimentat aquest fort increment. La segueixen Sant Just Desvern, Sabadell i Rubí. L'estudi es basa en les recerques de pisos realitzades just després del confinament i comparant aquestes dades amb les del mateix portal d'abans del virus. Els experts creuen que després de passar mesos a casa, quan es va produir el desconfinament, moltes persones van començar a buscar un habitatge nou, millor que l'actual i més còmode. El lloguer ha estat la fórmula preferida perquè permet canviar de casa amb més rapidesa i facilitat. Sant Feliu de Llobregat, amb un increment del 183%, encapçala la llista dels municipis amb més contractes de lloguer després de l'estat d'alarma. Terrassa és segona i tercera Sabadell. Aquest interès per la demanda i l'escassetat de pisos disponibles per a llogar-los segueix incrementant els preus, segons el darrer informe del Servei d'Estudis i Observatori de la Ciutat. Segons aquestes dades, el metre quadrat se situa per sobre dels 10 euros i el preu final d'un pis de lloguer en els 822 mensuals. Els preus s'enfilen un 3% més respecte al juny i un 5,6% més respecte a l'índex d'ara fa un any. Pel que fa a la compra, la ciutat on més han crescut els contractes, segons Fotocasa, ha estat Rubí, seguida de Sant Just Desvern i en tercera posició, empatades Terrassa i Sabadell. Tot i l'increment de la demanda, la crisi econòmica derivada de la sanitària es tradueix, segons l'Observatori, en una lleu caiguda del preu de venda. Al setembre, l'índex se situava a Terrassa amb 1.825 euros per metre quadrat, al centre 2.184, uns valors que cauen un 2,58% respecte al segon trimestre de 2020 i un 3,82% respecte al setembre de l'any passat.